They're talking about a revolution. It sounds like a whisper. Feminism is a practice, a struggle, a philosophy for freedom, equality, and justice for women and for people of all genders. While they're standing in the welfare lines. Què cal fer per ser feminista? Crec que el feminisme és una cosa que t'esdevé, que et passa. No has de seguir un pla, un programa per esdevenir una feminista. Penso que la gent descobreix que és feminista quan està molt emprenyada perquè se sent discriminada o tenen molta ràbia perquè viuen en un món en el que podrien ser víctimes de violència, d'atacs violents, i pensen que això és injust, o bé se senten limitats, o limitades, millor dit, i volen exercir la seva llibertat com a dones. De manera que penso que el feminisme és quelcom que et passa, que t'esdevé. Com s'executa ser feminista? Es pot ser feminista sense sortir de casa, per exemple? I és clar que sí. La major part de les feministes neixen a casa seva. I amb això el que vull dir és que les dones i les noies troben que estan fent gran part de la feina domèstica o gran part de la neteja o gran part de la cuina. I de vegades això està bé, però de vegades els agradaria que aquestes tasques fossin compartides per igual. De manera que la feina domèstica, la feina a la llar, a casa, la feina per fer que funcioni una llar, pot ser compartit a parts iguals entre tots els membres de la família. I aquest principi és un principi feminista. És clar, algunes dones s'estimarien més cuinar i si estan casades amb un home, doncs potser no voldran menjar la cuina d'ell. En aquests casos és perfectament perfecte que ella cuini i ell no. I què passa amb l'home? En quin paper queda? En quin lloc queda la masculinitat? Bé, el que és interessant és que molts homes també senten aquestes restriccions o limitacions. Potser ells no volen ser el que s'ha d'encarregar de la fusta i potser sí que els agradaria doncs, cuinar o tenir cura dels nens. Però de vegades ells, els homes, pensen, ostres, si sóc un home de debò, un home de veritat, no se'm permet fer aquestes coses. De manera que els homes també poden sentir-se molt limitats pels rols de gènere. En el moment que aquest feminisme surt de l'esfera privada o individual i arriba al carrer, què és, un moviment social o un corrent polític? Jo crec que moltes d'aquestes lluites i dificultats s'esdevenen al lloc de treball i a l'esfera pública, i en un moment determinat és important per a les dones adonar-se que aquest no és el seu problema personal només, sinó que és un problema compartit. I una vegada comprenem que el problema és un problema compartit, hi ha la possibilitat de la solidaritat, de l'aliança i de l'acció col·lectiva. I aleshores és quan el feminisme esdevé un moviment fort. En el 8M va haver-hi un gran debat aquí a Catalunya sobre si els homes havien de participar de les manifestacions o no, si havien de fer vaga o no en aquell moment. Aquest tipus de debat entorpeix, potser, avançar cap a un món més igualitari? Bé, els homes poden tenir les seves lluites i moviments separats de suport. Estaria molt bé, seria preciós, perquè conec molts homes i he parlat a homes aquí a Espanya que estan molt alarmats i espantats amb la violència contra les dones i els agradaria fer alguna cosa, però no saben si se'ls convida als moviments feministes, què poden fer. Però jo crec que els homes haurien de començar a aparèixer, a comparèixer i mostrar la seva solidaritat. Penso que hi ha una llei no escrita escrita en algunes comunitats d'homes que diuen sí, pots ser violent amb la teva dona, pots assetjar aquella dona i aleshores els altres homes faran una llei del silenci, callaran i d'aquesta forma garantiran que tu, que has comès un acte de violència, doncs no et castigaran ni seràs responsable per la violència que has executat. És una llei no escrita entre homes.
De manera que com més homes trenquin aquesta llei no escrita, més solidaritat hi haurà envers el feminisme. I el feminisme pot ser homes, dones, nens, nenes, gent gran, pot ser tothom. El feminisme no és només un moviment que sigui un moviment ocupat per les dones. És un moviment que inclou tothom que vol la igualtat, la llibertat i la justícia per les dones. I no hi ha una llibertat per les dones sense lluitar la violència. I no hi ha igualtat per les dones si no tenim una violència que s'elimina. I, per tant, és una injustícia enorme la violència contra les dones. Per tant, per què no ha d'estar tothom a favor que no hi hagi violència? Què s'està fent malament per abordar la violència masclista? Tal com jo ho veig, és i serà quan d'altres homes alcin la veu, serà quan d'altres homes s'afegeixin als grups, als carrers, quan s'afegeixin a les dones. És quan els homes al dret, els homes a la política, els homes al món professional diguin ni una menos. Quan ells comencin a tenir mostrar solidaritat amb les dones, aleshores veurem que els homes han trencat les fileres de solidaritat dels uns amb els altres, només els homes, i tinc l'esperança que la gent de totes les generacions i tots els gèneres pugui lluitar contra aquesta violència i comprendre que afecta a les dones i als transsexuals i als travestis de maneres iguals i que és igualment inacceptable. Perquè encara no ho conegui, què és queer? Què és el moviment queer? Bé, el moviment queer és un moviment que cerca comprendre i afirmar el fet que l'orientació sexual és complexa. No és senzillament ser gay o hetero, sinó de vegades bisexual, o de vegades una persona té un llarg historial amb homes, amb dones. No tothom encaixa en una categoria de forma senzilla. De manera que ser queer és obrir les categories perquè la gent no se senti com que està empresonada en la seva identitat. I també és una manera d'afirmar que les persones tenen presentacions de gènere diverses i diferents. Pots ser un home femení i ser hetero, pot ser un home femení i ser gay, pot ser un home masculí i ser gay, pot ser un home masculí i ser sans. És que les coses no sempre van unes amb les altres de forma predefinida. I hi ha una complexitat, que és el que vivim, i com més reconeixement públic i afirmació d'aquesta mena de complexitat tinguem, doncs més fàcil serà per la gent que no necessàriament encaixa o es conforma als rols estereotipats el poder viure i respirar en aquest món. Clar, però en el moment que naixem ja ens etiqueten, ens cataloguen. Nen o nena? Sí, sí, és cert. El nen petit no demana, no planteja la pregunta què significa ser una nena, què significa ser un nen. Però el nen o nena de 5 anys sí que ho fa, i la persona de 7 anys ho fa, i als 12 anys és una pregunta complicada per a alguns. I fins a cert punt el gènere se'ns imposa, ens l'imposa la societat, els nostres pares, mares, la comunitat, i fins a un cert punt el gènere és també un experiment que vivim. I així quants gèneres hi ha? Bé, no diria que els poguéssim comptar. No crec que sigui qüestió d'un nombre, sinó que més aviat penso en termes de qualitat i diferència, que no nombre. Potser el que ens cal pensar és més aviat reconèixer la complexitat que ja existeix. I la gent té un vocabulari diferent per descriure els seus gèneres. I potser només ens cal escoltar amb més atenció a com la gent descriu la seva comprensió de qui són. Al final estem parlant de llibertat i de respecte, no? Sí, sí, penso que estem parlant de llibertat, respecte, reconeixement, però, a més, la llibertat de viure en el món sense violència, per poder anar a treballar sense discriminació, per poder tornar a casa sense por, sentir que el valor de la vida pròpia és igual al valor de qualsevol altra vida. I hi ha tantes persones que pateixen perquè no poden tenir aquest sentiment. O sigui que sí, aquesta és la raó per la qual emfasitzo la igualtat i la llibertat i la justícia, tots tres conceptes com els valors pels que lluitem. És la clau per al canvi social?
Penso que la clau del canvi social ve per modalitats de solidaritat transnacional. Crec que cal que aprenem les llengües dels uns i dels altres, cal que comprenem els moviments socials dels uns i dels altres, cal que construïm la solidaritat travessant les fronteres nacionals a propòsits d'aconseguir una igualtat global més gran. Hi ha alguns d'aquests canvis socials que impliquen un enfrontament amb el poder. Com s'ha de fer aquest enfrontament? Bé, esclar, estem vivint temps d'autoritarisme en augment. Penso que tenim molts règims autoritaris. Crec que el règim de Trump emergeix com un règim pro-autoritari. De fet, ja té unes tendències autoritàries i crec que tothom a Turquia també està exercint un poder autoritari. Crec que la candidatura Bolsonaro a Brasil també és una amenaça d'autoritarisme i penso que la mobilització contra un autoritarisme creixent ha d'adoptar la forma de moviment democràtic radical. Ara hi ha un intens debat a Catalunya al voltant de les mobilitzacions, si han de ser violentes, si no ho han de ser, la resistència pacífica, què és exactament, què és la no violència en el sentit de moviment social? Yes. Bé, saps, cal que anem amb compte amb aquesta qüestió perquè de vegades una protesta pacífica s'anomena violenta. De vegades algú està cantant una cançó que critica el govern i es considera que és un atac al govern i un atac violent. Bé, no és violència, però s'anomena violència per part de l'Estat quan l'Estat arriba a tenir por de les protestes o té por de formes de no acceptació que amenacin la seva autoritat. O sigui que cal que anem amb compte de qui diu de qui que és violent i amb quin objectiu. És a dir, és clar que hi ha protestes violentes de vegades, trenquen finestres o volen desmuntar institucions físicament o ataquen físicament a d'altres persones. Això és violència. Però no crec que signar una petició a Turquia sigui un acte violent. No crec que protestar als carrers a Barcelona sigui un acte violent. Si estàs cantant o estàs cridant o portes pancartes, això és llibertat d'expressió, és llibertat d'associació, és l'exercici del no estar d'acord políticament. Per tant, si algú diu d'això que és violent, penso que estan emprant un terme d'una manera distorsionada, el terme violent com una distorsió per suprimir aquesta violència. Es pot fer una revolució sense violència? Bé, és una bona pregunta. La major part de les revolucions sí comporten una mica de violència, però, és clar, també hi ha revolucions de vellut. Quan Txecoslovàquia va tenir una revolució, la policia va decidir deixar les armes. Saps? La policia ja no treballava al servei de l'Estat i la policia es va afegir al poble, a la gent, a les multituds. Això són revolucions precioses, oi? Perquè en aquell moment els militars o la policia decideix que pertany al poble i vol fer un nou govern amb el poble, especialment si el govern és un govern que és un govern opressor, que empresona l'oposició política o suprimeix la llibertat de les persones. De manera que penso que sí hi ha maneres de tenir revolucions no violentes i aquestes són les formes que defenso i en les que espero que tinguem el cas, allà on els governs siguin repressors i injusts. L'1 d'octubre de fa un any, què vas veure a Catalunya? Què vaig veure? Doncs possiblement no sigui la millor persona per jutjar què vaig veure, però sí entenc que Catalunya es troba
en el centre, en el vell mig d'un conflicte molt difícil, i només puc esperar que les diferències d'opinió pel que fa a la independència i la relació amb Espanya, amb l'Estat espanyol, es puguin debatre d'una manera diplomàtica, i que la repressió policial no es faci servir per obligar a que hi hagi un punt de vista prevalent sobre l'altre. El moviment des de baix, de milers de persones, pot fer moure una estructura com és un estat? Bé, i és clar, això ha passat una vegada rere l'altra. Els moviments populars han enderrocat dictadures, els moviments populars han enderrocat estats repressors. Això sí que passa. Evidentment, ara mateix, en aquest món, els estats tenen el recolzament d'uns poders militars intensíssims, guàrdies de seguretat, vigilància, i els estats cada vegada més tenen la voluntat d'empresonar els opositors polítics, més que no tenir un debat democràtic obert o en el futur de la seva societat. De manera que s'ha fet cada vegada més difícil tenir un moviment popular, un moviment democràtic popular, quan la llibertat d'associació o la llibertat de protesta esdevé quelcom que es considera com un acte delictiu, criminal en potència. Cal insistir en descriminalitzar les protestes i descriminalitzar aquesta manca d'estar d'acord, perquè sense això no hi ha democràcia. I la por? Què passa amb la por? Hi ha tantes persones que viuen amb por. Suposo que jo mateixa visc amb por. Mai vaig enlloc sense demanar primer si hi ha un guarda de seguretat. I tant com no m'agrada un món que estigui ple de guardes de seguretat a tot arreu, també jo mateixa necessito de vegades un guarda de seguretat perquè hi ha algú que no li agrada el que he de dir sobre el gènere. Però crec que l'única manera de combatre la por és a través de no tenir por, és a dir, amb ser agosarat, valent, però no només com a persona individual. Això és important de vegades. Però a mi em fa l'efecte que quan el coratge és quelcom que es comparteix entre moltes persones, anem a dir que vius en una societat en la que si protestes obertament et poden arrestar o et poden afusellar. Deixes de protestar? Algunes persones dirien sí, sí, deixa de protestar. Però hi ha d'altres persones que dirien no, hem de fer que la protesta encara sigui més gran. Hem de fer que sigui tan gran que no puguin possiblement treure'ns a tots d'aquí. O bé, també hem d'incloure la solidaritat internacional de manera que la nostra protesta s'encaixi en protestes arreu. Jo crec que aquesta és la manera en què ha de passar. Ens calen grans multituds, però els nombres no són suficients. Cal una bona anàlisi i una bona planificació. Què és per tu la llibertat? La llibertat, de fet, és quan pots moure't, anar pel carrer, sense por de violència. La llibertat és quan pots parlar i dir el que penses sense tenir por d'empresonament. Crec que la llibertat, a més, només s'aconsegueix en condicions socials en les quals la meva llibertat és la teva llibertat i la gaudim conjuntament. Moltes gràcies, Judit. Moltes gràcies. Merci.